surten mai com una s'espera. Oh, merda. Merda! Vuela el viento, espuma del mar. Vuela el viento. Hola, què tal? A volar. Com anem? Bon dia, molt ben bé. Benvingut al cotxe. Vas molt. Última de la fila. M'agrada molt. Ah, sí? Sí, em transporta a l'època d'institut. Hòstia, quan ja estudiava. Què tu tal? També? Sí. Tu quants anys tens? 45. 45, faig el mes que ve. Ah, sí, felicitats. Clar. Gràcies. De quin dia ets? El 18 de febrer. Bona. Sí. La meva filla, el 19. Ah, sí? La meva gran, del 19. Mira tu. Doncs on sí, anem? Sí. Em sembla que m'han dit que t'he de portar a dinar en un lloc. Perquè anem a dinar amb tot l'equip. Benvinguts a la família. Benvingut. Hosti, el paper de l'Àngela, eh? Hosti. Una dona així forta i valenta, no? Hosti, que té molt pollo. El personatge, que no vegi. Té un pollastre, no? Sí, sí. Fan fora de casa. Sí, l'embarquen a la casa i es troba amb tres fills i un cunyat sense un duro i al carrer, vamos, una cosa que és bastant comú. Sí, sí, malauradament. Malauradament en aquest temps, no? El que passa que agafa un tractament, no?, d'humor, de comèdia... Hi ha tons d'humor que molt ben posats. La veritat és que ara hem rigut moltíssim, però hi ha punts que no fa gens de gràcia el tema. Què passa, mama? Tingui, això és per vostè. Què és això? Això és un ordre de desallotjament. Li embarguem el pis, senyora. Com? Ais, dintre. Que bé que tornis a estar aquí fent una sèrie, eh? Bueno, jo me'n recordo fa temps. Havies fet el Psico Express, pot ser... Això sí. Mira, com sigui capaç de regalar-li un conjunt de roba interior davant de tothom en aquella porca, el mato, eh? El deixo i després el mato. De moda... Però de moda era en castellà. Ah, i val. I estava doblat. És veritat. Amb la qual jo no parlava de la... Tu el que necessites és un home de veritat. Jo tinc un amic que és camioner, que no canta en cap cor, però que tu et farà cantar la Traviata, maca. O sigui, i l'un per l'altre, sí. L'un per l'altre, sí. Vaig fer un capítol, un capítol que m'ho vaig passar molt bé. See you next week! Bye! Ui, què fan totes aquestes cartes aquí? Em vaig a Correus, ah, torno de seguida. Oh, nena, ha plogut molt. Estic molt gran, ja. No, bueno, t'agrada tornar a estar per aquí? M'agrada molt tornar a venir a Barcelona a treballar, la veritat. És veritat que he estat 20 i escaig anys a Madrid i... Portes 20 i escaig d'anys a Madrid? 23. Uf. Sí, sí, sí. I continues vivint allà. I jo visc allà, sí. Clar, tens tota la vida allà. Tinc els meus fills nascuts allà, tinc el meu marit, els meus amics, la meva família, la meva casa... Perquè tu ets de Badalona, per això. I soc d'Artigas. I tens els pares i... Sí, tens germans? Sí. No. No. Bueno, tinc una germanastra que sé que viu a Cardedeu, però sí. Uh-huh. Sí, però sí. Tens els pares a Badalona encara. Sí, la meva mare, el meu pare va morir. I la meva mare sí, segueix visquent a Sant Adrià, al Besòs. Sí. Fa molt que va morir el pare. Sí, fa 24 anys. Encara que siguin 24 anys, no hi ha dia que no pensin bé. És una cosa rara, això, no? Home, que normal, no? La figura del pare que tant t'estimes, no? Perdó. Sí, no? Bueno, era molt joveneta també i era, és algú, bueno, ojalà no hagués passat, no? I que estigués amb nosaltres. Sobretot quan tens fills, no sé si a tu et passa, sí, que és com que t'agrada, no? Tens molt més ganes. Jo sempre dic, hòstia, ojalà el meu pare hagués conegut els meus fills, no? Mm. I la teva carrera. I la meva carrera, també, i el que m'ha passat, i les bronques que no m'he portat, i l'orgullós que podia haver estat de coses, lo no orgullós d'unes altres. Perquè tindria coses per no estar orgullós. Pues sí, moltes. Per exemple. Per exemple, moltes. Per exemple, moltes. Moltes coses que no faig bé moltes vegades. Digue'm una, digue'm una. Una. No, que després me n'arrepenteixo. Bueno, deixem-ho, que estaria supercontent d'haver conegut els teus fills. Això sí. Que l'últim fa poc, no? Sí. Encara no té un any, no? No, fa 9 mesos. El Rubio. Un gitano Rubio tenim. Ah, sí? I, bueno, és gitano, no? Però bueno, nosaltres som molt gitanos a casa meva, perquè som tots de molts llocs. O sigui, és Ros i Moranàs, vols sí dir? Sí. És com molt... es diu? Lucho. Lucho. Sí. El meu pare es deia Luis,
i el meu sogre es diu Lluís i vam fer, voler fer un homenatge als, als pares. Que té molt que veure amb benvinguts a la família, també, no? Una mica. Home, tens una família singular, em consta. Jo tinc una família... Quants sou? Molt rara. Quants sou a casa? A casa, fixes, som 7. Sí. Perquè som el meu marit i jo, jo vaig a portar 2 nenes, una de les quals és adoptada, la Martina, i ell té 2 nens d'una relació anterior, i vam tenir el Lucho comú, la noia que ens ajuda, que ens dona la vida, perquè si no seria bastant impossible fer qualsevol cosa. 8, i llavors ja amics. Varios, perquè a casa meva és com pensió xin-xin, saps? Sí, tothom és benvingut. Clar, però hi ha tanta gent que un mes no ho notes, saps? És igual. No fas menjar per un, fas menjar per molts. I funciona aquest festival? Hòstia, funciona de puta mare, nosaltres ho passem bomba. Ara hem estat a la platja, perquè una de les recompenses bueno, de les recompenses. Quan jo vaig acceptar la feina que de venir-me'n aquí era una cosa complicada per mi, perquè jo tenia que deixar tota la família allà. I el Lucho acabat de... El Lucho tenia 4 mesos. Era difícil, difícil. El que passa és que el projecte era un projecte molt interessant i que a mi m'interessava molt fer-lo. Treballar amb el Pau Freixas, amb l'Ivan, amb el Mercadé, era per mi molt potent i tenia molt de punts. No passa res, d'acord? Ens en sortirem. Què va passar quan el papa ens va abandonar, eh? Que ens en vam sortir, no? Nois, no? I entre el projecte era de puta mare i jo pues volia estar. I gràcies a ell, a ells he pogut venir aquí també, no? I però clar, el devia senyorar molt. Però clar, era complicat perquè he deixat el meu pobre marit amb 5 criatures allà i, saps, que per mi era difícil, però per ell... Llavors jo vaig dir, bueno, sortir aquest projecte, què us sembla, seran uns dies, seran només 3 mesos i després anem a la platja. I tot sí, de seguida? No. Oh, no, mare, no te'n vagis. No. Els hi deia, és igual, que després no vayamos a la playa. Però no estàs, saps? Era una mica... Bueno, clar. És difícil quan tens família, tens difícil viatjar. Clar, perquè la més gran, quan té? 11. 11, clar, de 11 a 4 mesos, i tu els hi planteges, ei, adéu-siau, me'n vaig... Sí. Una família tan singular, allò, amb fills de pares diferents, de... Dius que funciona, però clar, també deu ser més complicat, no?, haver-ho d'explicar, o els nanos ho entenen tot. Els nens són germans, i més ara que hi ha un comú, un que els a una. No? Que has d'explicar el que, als altres, o...? No, a ells, que entenguin, hòstia... No. Avui en dia també hi ha models familiars molt diferents. Sí, és que avui en dia a mi el que em sorprèn és veure un pare i una mare amb fills seus i que no hi hagi res més. Tu escollis una persona i ve amb la motxilla que ve, no? I tot ell, és, o sigui, tot amb la motxilla, ell, tot forma un, no? I jo no m'imagino que el meu marit em plantegés no te quiero a ti, pero no a tus hijas. Perquè, vamos, no és inquebrantable, saps? Anem amb un pack. És que és un pack, vull dir, jo no... Amb com som i amb el que hem construït. Exacte. Fins aquell moment. Exacte. No? Escolta, no està bé viure a Madrid? Clar, tu portes 23 anys. No ho enyores? No enyores aquí, aquest país, aquesta llum, el mar? A mi m'encanta venir aquí. Jo disfruto molt estant a Barcelona, tinc totes les meves arrels estan aquí, he nascut aquí, tinc molts amics... i tot. Però jo també fa 23 anys que estic allà, treballant allà, han nascut els meus fills allà i jo em sento molt catalana, però també em sento molt d'allà. Perquè ara, amb tot aquest lío, sento que estic dividida. Absolutament. Per què tinc que decidir? No vull decidir. No vull quedar-me amb tot. Per què podem quedar amb tot? Ens hem de limitar a quedar-nos amb una cosa només. Viure a Madrid ara, com deies, en aquest moment, convisquent amb tot aquest període llarg de temps que en diem el procés, és més complicat per una catalana com tu, o no? Jo no he tingut mai, cap problema de res. Mai m'he sentit exclosa, mai m'he sentit que no tinc d'anar a casa allà perquè això era de Catalunya, mai... Jo m'he sentit molt, sempre molt, molt protegida allà i molt arropada. És complicat perquè jo de base
Jo... No, les fronteres em semblen una cosa... bastant horrorosa, i les banderes també. No m'agrada limitar els espais, ni els, ni els pensaments, ni... Llavors, tinc un lío, eh? No he fet un... Realment no tinc una... Clar, però aquí un dels arguments és que això no va tant de banderes, sinó que va de llibertats, no? Exacte. De la possibilitat de que un poble decideixi quin és el seu futur, això, no? Això, per suposat, estic a favor de que cada poble té que decidir per ell mateix. I la llibertat de cada un, des de l'ou. I votar, i tot el que ha passat, em sembla espantós, la repressió, però ja no només en aquest moment, a Catalunya, que ha sigut un infern, que m'ha semblat ferir realment la identitat de la gent, sinó la repressió que hi ha a nivell mundial, no? Amb el poble. Amb aquest capitalisme tan salvatge que vivim. I la repressió cada vegada pitjor. D'aquestes banderes parlo jo. Escolta'm, el que sí que és diferent a Madrid, o almenys m'ho sembla a mi, treballar a Madrid una feina com la teva, és el nivell d'exposició pública. És una altra història, no? Bueno, imagino que hi ha gent que li crea curiositat a la teva vida personal, a part de la professional. A mi és que no tinc res a amagar. No, de fet, el que he vist és que tu tens també un nivell d'exposició pública a través de les xarxes important. O sigui, has fet alguns tuits amb fotografies a Instagrams que han generat allò una certa polèmica. Sí. No t'importa. Allò vaig fer perquè estic molt farta de l'etiqueta que els posen a les ties. O sigui, quan dius allò vols dir la fotografia. Tu vas publicar una fotografia. Tu dius la del cul, no? Nua, d'esquena. Ah, sí, aquesta. Sí, poc després d'haver tingut el lutxo. Sí, sí, exacte. I estàs guapíssima. Moltes gràcies. És que, jo vaig parir i de sobte veia com les coses com... Hòstia, ara tens que primar-te superràpid, tornar una altra vegada. Jo ara estava amb una 34-36, tio, jo tinc 44 anys, jo no tinc que tenir una 34-36. O sigui, vas sentir la dictadura aquesta del... Sí, cosa que no ho havia fet mai, perquè sempre he estat prima, perquè he sigut una persona molt prima, he ballat molt, he fet molt d'exercici, sempre... Però de sobte era com una cosa de... Hòstia, eres gorda, no? I dius, però, o sea, perdonar-me un moment. Acabo de parir, estoy feliz de la vida, me importa un rábano. No, la felicidad no pasa por tener una 42, una 40, una 38, una 36, me da igual. Però no et feia por que diguessin. A mi no. Tu vas publicar aquella fotografia perquè tenies la necessitat de venir a dir això. També et dic que no sabia que tindria repercussió, perquè soc molt inconscient, això és veritat. Mai em plantejo molt les coses, sinó que vaig per impulsos. I llavors, arrel d'allò, has mesurat una mica més? No estic preocupada per aquestes coses. Estic preocupada per realment com fan sentir a les dones aquestes exigències, no? Acaba de dar a luz i està perfecta. Pues dius, pues xica, o sea, pues que bien. Llavors tenir companyes de feina que potser no ho viuen igual. Sí, clar, sí. Que tu. Clar. Sí, però bueno, que em sembla que jo crec a la llibertat de l'individu, no? Cada un té que estar content amb si mateix. El que no podem és imposar uns cànons de bellesa tan estrictes i tan salvatges que fan que la dona es limiti a ser un cos. No em dóna la gana. O sigui, les dones... Aquesta sèrie, per exemple, la de Benvinguts a la Família, la dona és la que té la iniciativa, la dona és la que tira endavant. Les mares no ens rendim mai. Les mares estan fetes d'una pasta especial. Tiraré endavant aquesta família, costi el que costi. La que agafa els seus fills i diu, cuidado, que és el que passa moltes vegades en aquest país, que els homes, els teus, tenen fills, se l'aspiren i les dones tenen que fer-se càrrec dels fills. Bueno, ha passat aquest país i ha passat sempre, tota la vida, no? Que les mares són, estan a Àfrica i les que curren al camp i les que estan a casa amb els nens són les dones, no? Bueno, a Àfrica hi ha molts llocs. Per tant, t'atrau de la sèrie, t'atrau el valor a la dona que hi ha, no? Sí, absolutament. Absolutament. Una dona que s'equivocarà, que perdrà, però té un objectiu i és intel·ligent i és ràpida i és pràctica i és
pues deixar la dona com el que som, ser intel·ligents. Jo crec que estem en constant canvi, també, no? I és un... no sé... Jo sempre la cago, però sempre la cago i dic, però és que la cago, però és que estic evolucionant, estic creixent. Quan un està aprenent, s'equivoca. I em dono la llibertat d'equivocar-me. No vull fer les coses perfectes perquè no sé com són i no vull abandonar això. Però tu, en qualsevol cas, vas tirant, i suposo per això que sempre amb uns valors clars. Sí. Que són? El respecte. A l'altre. El viure i deixar viure els altres, també. I sobretot el passar per aquí de la millor forma possible. Jo, si m'ho puc passar bé, molt millor. Fins ara ha estat així? Sí. I això és una de les coses que no m'he equivocat. Perquè que me quiten lo bailao. Vaig llegir una entrevista teva i em va sorprendre molt una cosa. A veure. Que t'agradava aquesta música. Més que t'agradava que havies viscut coses importants amb aquesta música. Sí o no? Em va sorprendre, dic, li posaré, perquè hosti, no et feia... Hombres G, si no te tengo a ti. Melanie Olivares, no em lligava, dic, hòstia, m'ha d'explicar alguna cosa. Bueno, pues todos hemos tenido los inicios, ¿no? No, a mi m'agradava molt, Hombres G, la primera... A part, ho vaig veure a la Monumental. Vas anar-los a veure? Sí, quan tenia 13, 14 anys. I jo pensava que em mirava a mi tot el rato. I sí, potser sí, eh? Pues sí, clar. Hi havia no sé quantes mil persones. Escolta'm, ja hi som. Ah, ja? Sí, ja hi som. Vols que fem més voltes? Vols que fem més voltes? No sé, se m'ha fet molt curt. Melanie, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Que sigui un èxit. M'agrada molt parlar amb tu. Que ja ho és. I a mi també. Pota ben gran. Va. Gràcies. Molta sort, que vagi molt bé. Moltes gràcies.